Bé, hola, soc Ferran Martínez, soc psicòleg clínic i educador especialitzat, soc formador de la FAPA Castelló Peñarolosa i us vaig a presentar els cursos que donarem enguany, que jo crec que poden ser molt interessants. El primer curs és el taller per ensenyar i aprendre a relaxar-se. És un curs que està dirigit a mares i pares, però també a xiquets a partir de 6 anys. Qual podeu venir tots en prova còmoda, perquè us ensenyarem com se relaxa un pare, però també com se relaxa, evidentment, un xiquet. Després l'altre curs és el control, sobretot per xiquets majors de 8, 9, 10 anys, fins a 16, és un curs de primària, últims trams de primària i secundària, que és dominar i focalitzar l'atenció davant els exàmens, controlar els nervis davant dels exàmens i tindre estratègies per intentar no ficar-se tan nerviós. L'altre curs està dirigit titulat Taller per mares i pares estressats. Així ensenyarem tècniques de visualització, d'aprendre a veure la part positiva dels xiquets, perquè a vegades els pares ens estressem, ens posem molt nerviosos davant el negatiu dels xiquets. La meva formació econòmica he treballat en infància, justícia juvenil, anys, actualment una tasca privada, de Castelló. He treballat en salut mental infantil durant una temporada en l'Hospital General de Castelló. Aquest és un poquet un currículum It's